fins que tingui una solució estable, que vindrà l'Ajuntament de Sant Cugat. O sigui que entre tots hem aconseguit que l'Àtel i la seva família tinguin un pis, vale, gent? La nostra millor arma, la solidaritat. La nostra millor arma, la solidaritat. La nostra millor arma, la solidaritat. Me han echado mucho, porque lo agradezco a todos los que vinieron aquí. Y de verdad que son para estar medio aquí, gracias a ellos, porque son dos veces los que vinieron aquí. Para estar medio aquí, porque si no fuera por ellos ya podría estar en la calle hace tres semanas. Pues. Tenim una solució per l'Atesram i la seva família. Tindran tres setmanes més en aquest pis i fins que l'Ajuntament faciliti un altre pis a la seva família. No s'han fet gent sense casa i casa sense gent. No s'han fet gent sense casa i casa sense gent. Ni fa 15 dies no haguéssim estat aquí. Si avui tampoc haguéssim estat aquí, és que l'Atesram i la seva família no estarien aquí, en aquest pis. I podrien estar o bé al carrer o amb un recurs temporal, que tampoc és el que volem per famílies que estan en aquesta situació. Per tant, jo crec que no és una cosa del sindicat, sinó al final és nosaltres, potser portem la veu cantant, però és la gent que s'assuma i està sensibilitzada en aquest tema, la que ens dona força a nosaltres, a aquestes famílies, per trobar solucions a això i dir a l'Ajuntament que calen mesures estructurals ja amb el tema de l'habitatge aquí a Sant Cugat.